Molt bé, continuem aquí en directe. Aviam, és que abans hem preparat una cosa, perquè veieu les coses del directe. Anem a fer veure que ara estem en directe. Estem en directe? Sí! Home, clar, és que si no, aquí, tota la gent aquí va plantada, sembla que estiguin com molt forçats a ser aquí. Permeteu-me, abans d'anar al set, que tenim un convidat i... No vull fer esperar, ara vinc, eh? És que, clar, m'ha cridat l'atenció aquest noi. Què tal, com estem? Bé. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Tu d'on ets? De Fuenlabrada. Què fas aquí? Tinc família aquí a Terrassa, sí. I bé, fent una miqueta de país, no? De quin equip ets, tu? Jo, de Fuenlabrada. De Fuenlabrada. De bàsquet. Molt bé. I del Barça, no, veig? També, eh? Molt bé. Disfrutant de la Festa Major? Per ser posat. Molt bé. I vosaltres què tal? Disfrutant de la Festa Major o no? Sí! Està tot pactat, eh? Tot pactat. És que si no ho deien... Hola, què tal? Com estàs? Bé. Sí? Tu passes bé, la Festa Major? Sí. Alguna cosa a destacar? No. Ah, llavors sí que t'ho passes bé, la Festa Major. I tu, què tal? Ah, molt bé. Tu t'has colat, eh? Que això és Sant Jordi, eh, nano? Molt bé. Alguna cosa a destacar de la Festa Major? Ara, com em diguis, el concert del Diango? Aviam. Bueno, pues que m'ho estic passant molt bé. Sí? Per què? Perquè... Perquè sí. Perquè ahir va ser el meu sant. Ahir va ser el teu sant? Com et dius? Pol. Pol, felicitats. Felicitats, Pol. Molt bé, no t'ho volia dir, però és una festa sorpresa que tenim aquí, Pol. Bueno, moltes gràcies a tots. Estigueu aquí perquè ara, d'aquí no res, sentirem a cantar molt bones veus. Sí o no? Estan per aquí amagades, sí o no? Sí! Veieu com afinen els sis? Molt bé, canten amb sis sostingut. Molt bé, tenim el Joan Martínez. Què tal? Un aplaudiment pel Joan. Ui, que em mataré. Aviam, el Joan Martínez és un crac. És un crac, hem de fardar de Joan Martínez, perquè s'ha inventat una cosa per fer aquí a la Festa Major que es diu Músics al carrer. Això... Aviam, què ha passat aquí? Músics al carrer! És Festa Major, aquestes coses passen. Escolta, aquí hi ha un doble sentit, Músics al carrer? Hi ha un doble sentit, volguem dir, no hi ha feina, estem al carrer, o és on millor canten, al carrer? Jo m'ho prenc com que en realitat el carrer està ple de músics. O sigui, jo penso que ara en un moment ho podràs comprovar, de que comencem a cantar determinades coses i tothom se les sap. Quan dic tothom vull dir tothom. Tothom, tothom? Tothom, tothom. Vols que fem la prova? Bueno, espera't. No, perquè és que és pim-pam. Tu has vist el públic molt animat i dius, ara ho farem. Anem a explicar això de músics al carrer perquè és un invent molt xulo. És escoltar peces, evidentment conegudes, però cantades d'una altra manera. Sí. D'una altra manera. D'una altra manera, com? Pues amb un toque una mica més modern i sobretot intentant que el propi públic formi part de l'espectacle. Bueno, el Joan Martínez hem de dir que es glatia per participar d'aquest pollastre on estava jo ara ficat, perquè tu el teu són pollastres, eh? Sí, alàs, així, en guarnició. No, però sí, t'agrada muntar, de fet t'has bellugat per tot Catalunya, revolucionant tot Catalunya amb els teus espectacles, sobretot d'òpera, sí o no? La veritat és que m'agrada que la gent s'ho passi bé amb la música. Molt bé, va, explica'm això, què vols fer? Pues aquest espectacle, Músics al carrer, és un recull de peces molt conegudes de totes les èpoques de la música clàssica i on hi ha petits fragments on penso que tothom que vingui podrà o cantar o ballar, en definitiva passar-s'ho bé i tots junts pues, farem un gran espectacle, ja ho veureu. De fet, és una activitat, un concert més aviat, que es veurà demà dilluns a les 10 de la nit a la Plaça Vella. Ho dic així a poc a poc perquè hi hem de ser-hi tots allà. I tant. Perquè com més gent millor, no? Clar, més maco. Molt bé, demà dilluns a les 10 de la nit a la Plaça Vella. I ara què vols fer aquí amb aquesta pues gent pobres? No sé, a mi se m'acut. Jo començo a cantar una cosa i a veure si els que esteu per aquí podeu seguir. Si jo faig... La, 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 això ho has pactat, no, amb ells o no? Això són coses que sap tothom. Aviam, vaig a provar-ho jo. Prova. Vaig a provar. Va, faig amb tu una altra. Mira, farem així. Aviam. La, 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 la. Sí o no? Sí. Apropeu-se més. Va, vaig a provar-ne jo una altra. Espera't. Sol, solet. Vida la veu. Aquesta també surt, eh? Aquesta també surt? No, escolta. Tota sencera. Sí, tens... No cal. Joan, sé que tens uns amics aquí que ens podran cantar i juntament amb tots vosaltres també cantarem. Mentre els prepares, vaig a xerrar aquí una miqueta més amb la gent. Sí? Sí. Vinga, tu mateix. Jo vinc cap aquí amb aquesta senyora que s'ha quedat impactada, senyora.
S'ha quedat corpresa. Què està passant aquí? Què esteu fent? Sí, sí. No? Estava preguntant, dic, què passa aquí? Què passa aquí? Jo també m'estic preguntant, des d'aquí a començar, què passa aquí? No, estem fent un programa en directe. Som la gent de Canal Terrassa Vallès. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. Alguna cosa destacada de la Festa Major que li agradi? Pues tot m'ha agradat, no? Almenys l'Alaska, que no m'agrada. No li agrada l'Alaska? A mi no. Què diu ara? Però els altres sí. Digui que li agrada molt el que fem a Canal Terrassa Vallès. Què és el que li agrada més? De qui? El que m'agrada més, Canal Terrassa de Vallès. Digue-ho. No, sí, com si el vingués de sobte. No sé dir-ho. No Canal Terrassa Vallès. El 10? Bueno, que diu que la tele li agrada molt, eh? Que sí? Sí, sí. Molt bé. I aquí, hola, què tal? Hola. No t'ho esperaves, eh? No. Ah, m'ha vist d'esquenes. Què tal com estem? Bé. Aguantant la calor? Sí. Home, però fa un dia xulíssim. Sí, no hace mucha, tampoco. Escolta, ara liarem aquí un pollastre brutal, eh? Sí. Jo demano a tota la gent que vingui cap aquí, No us perdeu aquest concert que tindrà lloc al carrer. No us ho perdeu, eh? Veniu cap aquí. Els cambrers també. Si volen, els cambrers també poden... No, serviu taules, que és la vostra feina. Mira, quina onada de gent que ve. Veniu cap aquí també, veniu. Que aquí el Joan Martínez, quan hi ha el Joan Martínez... Prepara't, que venen curves. Músics al carrer, concert que tindrà lloc demà a la plaça Villa a les 10 de la nit. I aquí tenim un petit bocí en exclusiva, en exclusiva mundial. Això mateix. Mira, vull començar a ensenyar-vos una cançó, que és una de les que fem al concert, que es titula Music Come For Us, i que és un gospel. Llavors necessito, primer de tot, que tots anem portant la pulsació. A veure, fem així, anem portant el ritme, tothom, sí? Amb les mans... Mira bé com ho fan, eh? Sí. Mira, els agafem. Sí. Mira. Mira bé com van seguint el ritme. Molt bé. Aguanta aquí, més fort. I una mica de moviment. Ara. Molt bé, senyor, molt bé, yeah. Molt bé. Comencem, eh? Som-hi. A baix i a dalt. Això és la Macarena, no? Vale. Molt bé. Provem-ho. Dreta, esquerra i amunt. Sí, molt bé. Ara ho tornem a fer, veieu? Sí? I ara ho fem amb el text que diu Music comforts us when we sing together feel fun. Una vegada. Music comforts us when we sing together feel fine. Última vegada. Music comforts us when we sing together feel fine. Molt bé, un aplaudiment. He de dir que hi ha algú que ha fet la botifarra sense voler, eh? Sí, li ha sortit. Amb bongetes queda molt bona. Escolta, tornem a fer la prova, a veure si hi ha alguna cançó que s'enganxi. Fem una altra, a veure si la podem cantar. Va, eh? A veure com faria això. Que ara apareix per allà una senyora vestida de blanc superguapa i cantem. La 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 la. Vinga, més fort. Pues això és de Wagner, que ara fa 200 anys que va néixer i que fa 150 anys que per primera vegada amb cel claver va portar la seva música a Catalunya. O sigui que això també ho cantarem demà. Homenatge total a la música, músics del carrer, demà a les 10 a la plaça Vella. Un fort aplaudiment pel Joan Martínez i tota aquesta colla que faran possible animar la música. I vosaltres ja esteu fitxats, eh? Perquè heu fet la mar de bé. Fantàstic. Nosaltres ara seguim. Gràcies, Joan. Molt bé, eh? Fantàstic. Aviam, deixa'm parlar amb aquesta gent que ho han fet molt bé. Molt bé, eh? Ha comptat molt bé, eh? Com feia allò dels braços? Com ho heu fet? Bé, clar. Aviam, vine, cap aquí. Vine cap aquí perquè ara d'aquí no sé, no parlarem amb l'Albert Ubach del tub d'assaig que dimarts faran un cabret de circ força especial i força important a comentar. Hola, què tal, senyor? Què tal? Escolti, que la senyora la tiba, oi?
Aviam, ja ho soluciono, això. Aviam, senyora, què passa? Que no vol sortir per la tele, eh? No. Què li passa? Ah, no, és que el tibava. Usted está... No, quería pasar por ahí, por detrás. Ah, por detrás. Pero usted, usted es de estas dominantes, ¿no? Que, no, no, un poco. Oye. Ah, és que l'home volia anar cap allà i la dona tibant cap a l'altra. Claro, pasar por donde había más paso. Que són més, de dreta o d'esquerra? ¿Cómo? És igual, és igual. Bueno, que vagi molt bé la festa major, eh? Vinga, que vagi bé. Bé, anem cap aquí, que tenim l'Albert Ubach. Albert, vine, vine, vine cap aquí. Què tal, com estàs? Benvingut. Merci. No, no, escolta, merci, moltes gràcies a tu. Un aplaudiment a l'Albert Ubach. Seu aquí. Micro per tu. Gràcies. Escolta, és veritat, no?, que dimarts el circ torna a ser protagonista a Terrassa gràcies al tub d'assaig 770. Correcte. Gràcies a aquesta activitat que dueu a terme al llarg de l'any, que no para el circ, eh, Terrassa? No parem, la veritat és que fotem molta canya. Portem ja 5 anys o 6 que anem a un ritme estrepitós. Trepidant, eh? Trepidant, efervescent, correcte. Cabaret de circ, dimarts a partir de 7:45 a la plaça Vella, un sí. Entorn xulíssim, a més segur sí. Que estarà ple a petar. Què hi podrem veure, Albert? Bueno, per començar, el que podrem veure és un escenari que anirà des de l'església al carrer Major. Sí. Hi haurà 3 escenaris amb una passarel·la, o sigui que tota la plaça Vella estarà... Un moment, de la catedral al carrer Major, és a travessar tota la plaça Vella, això? Un escenari immens. Correcte. Increïble. Correcte, correcte, perquè de fet la plaça Vella només amb l'escenari de l'església ens donaria una visió molt llunyana, no? Ja que és tan gran i que sempre hi ha tanta gent, a l'altura del carrer Major estaries mirant els números des de llavors. Aleshores hem plantejat aquest format, que l'any passat ja el vam fer similar, sí. Però aquest any sí que tenim tarimes, tenim un altre escenari, i el llit elàstic al final, i jo crec que l'experiència, vull dir, no us ho podeu perdre, perquè l'experiència no... No, no, i a més amb un horari de tarda, que aquest sol acompanya, com podem veure. Correcte. I quines actuacions així ha destacat? Totes no les podràs dir, però algunes sí que les podràs destacar, o si les vols dir totes. A mi personalment el que vull destacar és l'actuació d'una portuguesa, la Dulce. Ella és malabarista, però més que la tècnica, que és una tècnica molt guapa, és el seu treball que fa com a bufón. Ella és bufó i té un treball grotesc, burlesc, i jo personalment vull destacar aquest. Tot i que també val a dir la Ingrid Esperanza, ella fa suspensió capilar, el nom ho diu tot, sí. També serà un número bastant atractiu. I què més dir? La Roda Alemana. La Roda Alemana, no sé si has vist mai... Hi ha un número del Cirque du Soleil, són un aro així gran i un altre aro, amb uns aros sí. Que travessen, sí. I aleshores el tio o la tia va dins com una moneda, va rodant, va fent sortides a mortal... I vindran dos artistes que fan la Roda Alemana i la veritat és que és molt maco de veure, és molt dinàmic. Un gran esforç el que ha fet Tub d'Assaig perquè dimarts, a partir de 7:45 a la plaça Vella, doncs hi hagi el bo i millor del circ. Internacional. S'ha buscat figures internacionals, correcte. És el que anava a comentar, i que s'ha de veure. Una cosa que m'encanta i que em crida molt l'atenció sempre que esteu al Tub d'Assaig, que jo ja saps que sóc superfan, per sí. Cert, ja us aviso que intentaré fer alguna cosa, perquè jo vull formar part gràcies. Del Tub d'Assaig. No, però m'has d'ajudar, eh? Home, i tant. Jo vull fer... El, bueno, jo ja t'ho diré després. Però el vale. Que sí em crida l'atenció és que allà on actueu, o sigui, sempre hi ha gent. Què passa amb el circ? Ens estem educant ja amb el circ aquí a la ciutat i al Vallès, si més no. Ens està començant a agradar, ja comencem a entendre què és el circ? Crec que comencen a entendre, ens estem educant. De fet, són 5 anys de canya farandolera. De picar pedra. I vulguis o no, la gent li agrada. També el circ és un format que barreja... Tota la família pot anar a veure el circ i no és un espectacle infantil que els pares es puguin avorrir, que les mares estiguin aguantant el tipus. Si més no, veus acrobàcia, veus màgia, veus diversió, veus risc i serietat, i això és algo que també crec que el públic agrada. A la vegada, al ser de Terrassa, quan actuem aquí a Terrassa, doncs sempre li agrada a la gent. Diu, ostres, si aquest és el meu veí i aquell altre no és el germà de la tal, i veure'ls allà fent cabrioles i piruetes és algo que suposo que també els enganxa i que volen repetir, no? Insisteixo, molt actius al Tub d'Assaig, sobretot sí. Aquí a la nostra ciutat, però també actuant per tot Catalunya. Sí. Els tindrem dimarts a partir de 7:45. I ara sí, jo vull fer aquí va, alguna cosa. Què podria fer? Va, t'ha agradat això, Albert? Home, eh? Jo sempre m'agrada. Però jo necessito públic, que vingui públic aquí a recolzar la meva actuació. No us perdeu el ridícul més espantós, que amb això acabarem. Què dius ara? Sí, amb això doncs acabarem... Doncs així hem de deixar el llistó ben alt, no? No, t'ho dic perquè si prenc mal,
Llavors, o continues tu programa... Bueno, em passarà la tableta... No, no us perdeu l'actuació, que... Què faràs? No ho sé, no ho sé. Què podria fer? Perquè, per exemple, el tub d'assaig, si hi ha gent que doncs, li agrada el circ i vol doncs, fer coses com jo, exercitar el seu cos, correcte, també poden venir, no? Evidentment poden venir. Allà al tub d'assaig ara mateix tenim... S'ha de dir que tenim un local molt petit, que estem en processos d'ampliació a l'acondicionament terrassenc, justament. Però ara per ara estem fent un curs de verticals. Penso que saps el que és i crec que és el que provaràs. Sí, senyor. I també fem una altra de disciplines aèries. No sé si coneixes el trapezi, les teles... El meu és l'equilibri, també t'ho he de dir. Ah, doncs ens podríem posar la cadira en equilibri o què? Sí. A la barbeta o... Sí? Provem-ho? Provem la cadira, però després... Jo vull fer la vertical, eh? Provem-ho? Ah, va, home, i tant. Sí? Aviam, has de conduir tu, que deixo el micro. Sí, doncs tu diràs. Bueno, Oriol, va. Bueno, aquí tenim l'Oriol, senyores i senyors, ell ens farà un número d'equilibris. Es posarà la cadira. A on te la vols posar, Oriol? A la barbeta, no? A la barbeta? Espectacular. M'agradaria, un moment, Oriol, m'agradaria que fessi un redoble així amb les mans, així com... Correcte, molt bé, tal com fan tots els petits, sisplau. Ah, posa-te-la aquí, per exemple, aviam què tal. Vinga, aquest redoble, que no ho sento. No vull fer mai això, eh? No vols començar posant-te-la a la mà? Hopla, aquí tenim l'Oriol. Fort l'aplaudiment. Espectacular. Jo no sé què vols venir a fer amb nosaltres, eh? No, vull fer la vertical. Sí, la vertical. Vull provar de fer la vertical i amb això, companys, farem la vertical i donarem pas a les... Ara m'he marejat, eh? A les imatges del correfoc, que no sé si veu anar el correfoc. Veu anar i a la nit el correfoc? Sí, eh? El disfrutarem ara a Canal Terrassa, però ara a la vertical. Va, tu fes de mestre, sí. Vols que t'aguanti o vas a pelo? Sí. Joan, vine. Joan. Un aplaudiment pel Joan, sisplau. Aguanta el micro en l'Albert. Bé, Oriol, posa les mans a terra i després faràs un salt i t'aixecaràs, vale? Jo llavors vindré ràpidament a agafar-te els peus per tal que t'aguantis. Aquesta és la teoria, no? Sí. Ja veurem la pràctica. Som-hi. Va, un aplaudiment, vamos! Brut. Brutal, Oriol, no pateixis, jo et tapo. Aquí el tenim, a l'Oriol, moltes gràcies. Gràcies. Un aplaudiment per l'Albert Ubach. Dimarts a... Dimarts a 7:45 a la plaça Vella. És que ho faig jo perquè ell ha dit, jo avui no ho faig, ja ho faré jo. Un aplaudiment pel tub d'assaig 770 i per tota aquesta gent de Canal Terrassa Vallès que ha fet possible doncs, aquests tres especials. Un aplaudiment, sisplau, aquests tres especials que us hem ofert des d'aquí a Raval de Montserrat. Ara us deixem amb aquestes imatges del correfoc i molt bona festa major. La programació a Canal Terrassa Vallès continua amb la festa major 2013. Adéu-siau! Yeah.